Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a tots vostès per haver assistit en aquesta presentació d'aquest màster. Eh, jo voldria fer referència a un dels pilars sobre els que s'ha configurat aquest programa de formació, com és el de l'estratègia com a eina essencial a prendre en consideració en les tasques de qualsevol directiu públic que, que es vegi amb la necessitat, amb les ganes, amb la voluntat, amb la necessària actitud de portar valor al departament, a l'àrea que està dirigint i a la que està aportant la seva dedicació i la seva intel·ligència. Hem... Per configurar la part de formació en estratègia d'aquest màster, el que hem intentat entre els diferents directors és sobretot posar-nos en la pell d'aquell directiu públic que enfrontat a un projecte complex, enfrontat a una crisi amb transcendència mediàtica, amb incidència en els mitjans de comunicació, o enfrontat senzillament a la necessitat de fer una planificació estratègica pels propers anys, o només en la reflexió de portar valor evolutiu al departament o àrea o, o ens que està dirigint, es planteja, i ara què faig? Com començo? Això jo crec que ens ha passat a tots, tant a l'àrea pública com a l'àrea privada. Per on començo? Per quin fil començo a estirar quan m'enfronto a una situació complexa o senzillament la necessitat de dissenyar com genero valor a la meva organització en els propers quatre anys? Això explica el contingut de fons i tipus de formació en què es basa aquest màster, des de les assignatures fins als tallers, fins al coaching, potenciant des d'habilitats específiques com puguin ser la retòrica, l'oratòria, el control de les emocions, l'expressió corporal i oral, etc etc. Però lògicament partint del saber conceptual. I si d'estratègia parlem, parlem, el primer que hem de veure és què és una bona estratègia i què és una mala estratègia. Què és una bona estratègia, entesa com la necessitat d'aplicar fortaleses a febleses o aplicar fortaleses, les que tingui la teva organització amb les limitacions que tingui a oportunitats, per tant, establir els mitjans per arribar on vols arribar i el que no és una bona estratègia, que són paraules buides, un seguit d'objectius o un programa molt ben fet però que no fa front a les dificultats reals i essencials perquè poden ser terriblement incòmodes de la teva responsabilitat com a directiu públic. Per tant, parlarem d'estratègia, del que és, del que no és, veurem tot un seguit d'experiències amb organitzacions públiques, amb organitzacions privades, amb diferents tipus d'àrees de responsabilitat pública que tenim algunes molt a prop i de les que podem aprendre el que fer i el que no fer. O com eh, desenvolupar una etapa d'èxit que després la complaença fa que giri cap a una situació de profunda insatisfacció i d'alt impacte en el benestar col·lectiu. Però també parlarem d'allò que és tan important i que moltes vegades s'oblida, tots ho tenim present al dia a dia, però a l'hora de parlar d'estratègia ens quedem una mica en la importància de la idea. Bé, l'estratègia és molt important, però l'execució és absolutament crítica. Un ha de saber cap on va, però sobretot té que saber la importància dels detalls, la importància del comunicar, comunicar i comunicar fins a l'avorriment, cap on va l'organització que un està dirigint o on està desenvolupant una tasca d'impacte col·lectiu en un grup de persones i sobretot en un grup de ciutadans que rebran els resultats d'aquesta feina. Eh, encara que no sigui el sector públic, eh, és una resposta provocativa, és evident, però es fa per, ho va fer, entenc, per enfatitzar la importància de l'execució. Li han preguntat a Jack Welch, el llarguíssim president de General Electric, reconegudíssim dels millors directius del segle XX, eh, li van preguntar quina és la seva principal virtut. La visió estratègica diu, miri, la meva principal virtut és que puc ser extraordinàriament avorrit. Perquè hi ha una cosa que s'entén molt malament en la direcció de grups i organitzacions. Es pensa que amb un gran pla i una explicació i un discurs extraordinàriament brillant i modulat, amb una veu ben posada, etc etc, s'aconsegueixen resultats. Això és absurd. Tu has de tenir aquest pla, cap on vas, cap on vols dirigir la teva organització. Però ho has de repetir 1.500 vegades perquè això arribi a tots els àmbits i a tots els elements i a totes les persones que treballen en aquesta organització per conformar el que es coneix una evolució d'una cultura. I és lent. I moltes vegades significa baixar el detall. En parlarem molt, veurem exemples de lideratge públic, algun de lideratge privat, del que puguem extreure alguna, alguna ensenyança i ho posarem tot en comú. I tot això amb un entorn de complexitat, amb un marc polític, amb un marc legal que canvia contínuament, que és difícil, amb una gran interacció de participació ciutadana amb la presa de decisions polítiques i organitzatives, que això enriqueix molt però s'ha de saber gestionar, eh, amb la digitalització que tots coneixem i que té uns impactes que comencem a veure però que realment aportaran molt de valor però també canviaran molt les pautes amb les que hem treballat Eh, persones amb, o que treballem persones amb responsabilitats directives i on la necessitat d'adaptar-se i la flexibilitat serà extraordinàriament important per aportar valor als ciutadans i per crear un entorn de treball que doni l'adequada autoconfiança al nostre equip, a l'equip que depèn de nosaltres i de les nostres instruccions. Em, eh, introduirem també, i és un dels, és un dels pilars fonamentals d'aquest mà, màster, els programes d'intercanvis directius. Com a eina de formació eh, es, es farà un, un, aplicarem una experiència eh, o una font d'aprenentatge consistent en que entre els alumnes d'aquest màster durant dos dies un dels directius rebrà com a convidat a un company seu en el curs i compartiran amb l'àmbit professional les experiències per veure com està treballant aquest company de màster. I després el convidat serà qui convidi. I això ho ampliarem també a àmbits no específicament professionals, d'una manera que creiem que pot ser prou enriquidora i aportar eh, o generar una dinàmica de creació de valor comuna entre els que assistiu en aquest màster. I què volem a l'acabar? A l'acabar, aquesta part d'estratègia, sobretot, a la que m'estic referint, el que volem és que tingueu una sèrie d'experiències viscudes, de casos pràctics que haguem analitzat, de lectures recomanades en les que aprofundir si algú té algun problema d'organització o d'execució de polítiques públiques o, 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 algun problema organitzatiu pur, transversal, públic-privat, on aprofundir veure què li ha passat a gent, a persones que s'han enfrontat abans amb aquesta problemàtica. Però molt essencialment i molt sintèticament estaríem prou contents si al final d'aquest màster, amb la vessant d'estratègia, eh, tinguéssiu cinc quatre idees en el cap, però perfectament incorporades a la vostra forma de raonar en l'àmbit professional organitzatiu, que puguin servir de llum per quan un s'enfronta a una situació molt difícil, d'aquelles que dius, ostres, és que no sé per on començar, perquè de vegades hi ha situacions en les que no hi ha res clar que fer. Hem quatre o cinc idees que puguin donar llum en situacions que tots ens hi trobem que són episòdicament fosques. Si aconseguim això estarem prou contents. I al final eh, també el que volem és que identifiqueu situacions que molts altres han viscut abans que vosaltres per poder guanyar autoconfiança en situacions de gestió complexa. Autoconfiança que no arrogància, perquè un, un element essencial d'aquest màster és precisament la incidència amb els valors del directiu públic, de la funció públic i per tant eh, intentarem contribuir modestament a la formació dels que assistiu com a alumnes, a una millor configuració d'aprenentatge de valors per desenvolupar les tasques de directiu públic, amb una fortíssima incidència en els valors i amb un discurs clar eh, posant de manifest els enormes efectes negatius que un excés d'arrogància pot tenir en el col·lectiu de persones que un dirigeix i sobretot de ciutadans en que un dirigeix el seu servei públic per per res més, moltíssimes gràcies i a disposició de tots vostès per qualsevol comentari o ampliació d'aquestes o altres qüestions.